L'Ateneu Cooperatiu del Camp entrarà en funcionament el proper dijous. S'han programat dos itineraris formatius de 30 hores cadascun, tant per crear nous projectes com per fer-ne el seguiment dels que s'estan consolidant. L'objectiu d'aquesta iniciativa, que s'emmarca dins del Cambrils Emprèn, és visualitzar l'economia social i arrelar un nou model cooperatiu. De fet, entre les línies d'actuació també es contemplen garantir el relleu generacional en el sector comercial i agrícola, així com transformar iniciatives que funcionen com els autònoms o les SALs. En definitiva, en xarxa i reforçar projectes. Tenim aquesta necessitat d'arribar a tots els punts i Cambrils creiem que era un punt estratègic, no? Perquè primer per la seva diversitat econòmica, que no és només allò ni un municipi agrícola, ni un municipi turístic, ni un municipi de comerç, sinó que ho toca una mica tot, la seva centralitat en la costa, amb la Costa Daurada, i ens interessava arribar fins aquí en aquest any que fèiem més expansió, no? Des del Departament de Treball destaquen que s'han destinat en economia social uns 12 milions d'euros i 4,5 milions als Ateneus. Pel que fa a l'Ateneu Copcamp, s'han assignat 342.000 euros. En total formen part del projecte unes 40 entitats i enguany s'ha ampliat el servei a les comarques del Tarragonès i del Baix Penedès. Mai en cap àmbit de govern en els anys anteriors ni en governs anteriors s'havia fet. Per tant, és una aposta ferma, nova, és una aposta per quedar-se en el territori i també és una aposta de promoció i foment de l'àmbit de les cooperatives. Des de Cambrils Emprèn ja han derivat 4 projectes que podrien esdevenir cooperatives. Al municipi el servei estarà actiu cada dijous de final de mes i també atendran aquells que ho sol·licitin amb cita prèvia.